38 són els minuts que passen de les 11 del matí. Com cada setmana, com cada dilluns, tenim ara una cita amb el nostre passat, amb la secció La història supera la ficció, que conduís fantàsticament Vicent Baidal. Molt bon dia. Bon dia. Esta setmana ens trobem en l'últim dilluns de mes, l'últim dilluns d'agost, i per tant serà dia de consultori dels oients. Sí, al llarg de les darreres setmanes ens han anat arribant preguntes a través de correu electrònic, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, i avui tractarem de resoldre algunes d'aquestes qüestions. Vinga, i que ha estat animadeta la cosa? La gent té interès en què parlem de diversos aspectes de la nostra història? Doncs la veritat és que estem pràcticament desbordats. No paren d'arribar-nos preguntes. Quina bona notícia, Això és molt d'agrair perquè mostra que hi ha un interès per la història valenciana i, a més ens dona moltes idees per a tractar-les en propers programes. I quins interessos tenen? Quins interessos tenen els oients? Sobre quins temes pregunten? Hi ha qüestions molt variades, però certament hi ha un tema que es repeteix moltíssim, que és tot allò que té a veure amb aspectes nacionals i lingüístics dels valencians, és a dir, des de quan són valencians, per què són valencians, la història del valencià... Un clàssic, Això de que tinguem tots els valencians un historiador o un filòleg dins. Això és una característica molt nostra. I jo suposo que tornarem sobre la qüestió, perquè veig que realment interessa molt, però cal recordar que fa unes setmanes vam dedicar un programa a l'evolució històrica del valencià, que es pot trobar en la web d'Apunt, buscant les emissions del RAS, en la segona hora del dia 23 de juliol. Doncs ja saben, tots els nostres oients a l'emissió del 23 de juliol poden trobar la secció que vam dedicar a la història del valencià, de la llengua. Però sobre quins altres temes ens estan aplicant preguntes, Vicent? No totes són les qüestions identitàries, no? No, hi ha també altres temes molt diversos, alguns molt interessants, i dedicarem programes sencers a respondre'ls. Per exemple, pregunten sobre Francesc de Vinatea, sobre els almogàvers, sobre el bordell medieval de València, sobre les guerres carlines, que no sé per què, ens pregunten molt sobre això, ja aprofundirem en el tema, sobre l'esplendor de la taronja, sobre el període d'entreguerres, l'exili republicà, etc. De la taronja en vam parlar un poc quan vam fer el programa a Borriana i vam parlar dels vincles que tenia amb Carcaixent, i aquest tema també és molt interessant. I tenim tot un arsenal de temes per anar estirant el fil en futurs programes, però i avui de què parlem? Suposo que hauràs triat algunes preguntes més concretes, no?, per a poder contestar-les. Sí, n'he seleccionat 4, i la primera d'elles és la que ha fet Carlos Navarro, que ens demana per la sintonia de la secció, que és la cançó que estem sentint de fons, anomenada Amors Mercè no sia, i que potser podem tornar a pujar un poc. I es tracta, Vicent, d'una cançó medieval, no? Sí, és una dansa del segle XIII, que és una composició poètica amb una tornada que va repetint-se i que està pensada per a ser cantada i també per a ser dansada. Ah, sí? I per què l'has triada? Té alguna significació especial? Evidentment, m'agrada molt la cançó, però a més d'això, d'alguna manera, sí que crec que és un símbol de moltes de les coses que caracteritzen el segle XIII. Per què? Què té d'especial? Doncs, en primer lloc, és una cançó que es va trobar casualment en les tapes d'un registre notarial, que és una de les grans novetats d'aquella època, ja que llavors és quan apareixen i s'estenen els notaris, i també s'estén la cultura de registrar i guardar els documents públics i privats, la qual cosa als historiadors ens facilita moltíssim la feina. Agraïu enormement. Evidentment, i també la cançó és símbol de moltes altres coses. Ja, conta'ns, per quines raons, Vicent? Doncs és un símbol, jo crec, del mestissatge del segle XIII, que és un segle que a mi m'agrada molt, perquè és el segle de Jaume I i de la creació del Regne de València, i que es caracteritza per ser un moment en què tot està encara com molt obert. Hi ha molta pluralitat, i tant a nivell cultural com social i polític, diguem que tot està en ple procés de definició. I precisament Amors Mercè no sia reflecteix molt bé tota aquella pluralitat. Ah, sí? Que estava tot obert, que aquesta pluralitat de quina manera ho fa? De quina manera ho reflecteix? Doncs, per començar, és una cançó que es va trobar a l'arxiu de la parròquia de Sant Joan de les Abadesses, un poble del Prepirineu català, però en realitat la composició prové de la península itàlica, ja que està escrita en italià, i a més, en un italià passat pel sedàs de la llengua occitana provincial que empraven els trobadors en aquella època. I no només això, sinó que la puntuació en què està anotada la música és una puntuació típica de la Lorena, és a dir, la regió que hi ha actualment entre França, Luxemburg i Alemanya. Tot una mescla, no?, perquè els estàs explicant. O sigui, que la cançó és una barreja representativa de moltes regions europees del segle XIII. Sí, per a mi és com un símbol d'aquella pluralitat dels territoris i les cultures d'Europa, que precisament en aquells moments estaven començant a definir-se, i a més una cançó d'amor de fa vora 800 anys, no li podem demanar més. Què diu la lletra? Vinga. Doncs l'autor declara l'amor a la seva enamorada,
encara que l'enamorada de vegades no li fa cas, no li correspon, Mira. però ell li diu que li té igual, que no tinga compassió d'ell, perquè només amb estimar-la ja en té prou. I, de fet, podem escoltar un parell d'estrofes en aquella llengua híbrida italiana molt provençalitzada. Vinga. A buca per un velo riso, Deus laixa l'hom credere, que uva que en paradiso, eix fors de perilo. Amors mercenosia, no t'hi abandonasses, que lo meu cor desia, membrando me portasses. La qual cosa, més Sí. o menys, vol dir... Ho necessitem, Vicent, la traducció, que és una llengua realment difícil d'entendre per a nosaltres. Vol dir, Déu, deixa'm creure en un vell somriure de la seua boca que em farà anar al paradís i eixir-ne fora de perill. Amor, no em tingues compassió, però no t'hi abandones, que el meu cor desitja recordant tot allò que em vas portar. Ja, o sigui que és una cançó d'amor i de desamor, no?, en tota regla. Sí, i a més la sentim en una gravació feta per la Capella de Ministrers, el grup que lidera el músic d'Almussafes Carles Magraner, que és un autèntic referent a nivell europeu a l'hora de reconstruir músiques medievals i modernes. Molt interessant, això de conèixer per què esta música, per què ens serveix de sintonia esta música. Però deixem esta qüestió, passem a altres peticions dels nostres oients que més tenim per ahir, que ens han fet aplegar. Doncs Ricard Díaz ens pregunta que per què la gent de Sueca parla amb un accent tan obert, la qual cosa en realitat és una qüestió filològica, però com ens pregunten molt sobre aquestes coses, he volgut contestar ni que siga una d'aquestes peticions, però evidentment demanant ajuda als que en saben, que són els filòlegs. Val. I amb qui has parlat? Qui ens contestarà aquesta pregunta? Per explicar-ho bé, hem parlat amb el filòleg de Callosa i professor de la Universitat d'Alacant, Vicent Beltrán, que juntament amb Carles Segura és un dels autors del best-seller Els parlars valencians i que sap moltíssim de les característiques de la nostra llengua. I sobre el cas de Sueca ens ha dit això que sentirem a continuació, que matisa un poc eixa percepció de que siga un parlar obert, però em dona al mateix temps una possible explicació. Vinga, escoltem-lo. Fora de l'àmbit acadèmic, la gent diu que una persona o un poble parla tancat quan troba una certa dificultat a l'hora d'entendre'l. Normalment es tracta de parlars més genuïns, en el nostre cas parlars més allunyats del castellà. Mentre que obert sols fer referència a la manera d'articular depèn de quins sons i s'aplica a modalitats més intel·ligibles. Quant al parlar de sueca, si és obert o tancat, lògicament no es pot contestar des d'una perspectiva lingüística. Sueca té el valencià que li correspon d'acord amb la ubicació geogràfica on es troba. Fa de transició entre els parlars meridionals de la Ribera Baixa i dona pas al parlar de Sollana o Almussafes, que s'aproximen més als de l'Horta de València en molts aspectes. Té els localismes que pot tindre qualsevol altre poble, però no és en cap cas un parlar diferencial, com ara el de Tàrbena. Si de cas, i potser això justificaria la pregunta de per què Sueca té un parlar obert, podem dir que Sueca destaca per haver mantingut millor que en altres pobles la pronúncia típica de la A final, això que diuen sueca, cosa que també passa o passava a Cullera, Oliva, Alcoi i en una zona del Baix Maestrat. El fet que la A final soni com una E oberta pot haver creat la sensació que el parlar de Sueca és més obert. No obstant això, curiosament, en llengua, el fet que una A, que és la vocal més oberta de totes, es pronuncie com una E oberta, implica contràriament que la vocal s'ha tancat. Podem dir, per tant, que podria ser un parlar més tancat. En resum, que no hi ha cap fonament lingüístic per afirmar que un parlar o un altre siga més obert o tancat. Això dependrà únicament del punt de partida de la persona que emet la frase o de l'actitud de cara a aquesta manera diferent de parlar una llengua que se'ns presenta com a estranya o peculiar. Tot allò que és únic o diferent es considera obert o tancat i segurament en el cas de Sueca només faça referència a aquesta pronúncia minoritària de les As finals o pot ser, per què no, també per l'entonació local. Li agraïm moltíssim a Vicent Beltrán per les seues explicacions tan detallades, tan precises. Ens ha desmitificat també una miqueta, que Sueca tinga un parlar tan propi, a banda només de pronunciar el nom de la població del municipi. Un poquet diferent, i com ell diu, tot lo diferent és obert o tancat, em sona estrany. La veritat que és tot un luxe comptar amb ell per a respondre les preguntes dels nostres oients, i ara ja ens ha quedat clar que és el que ens crida l'atenció del parlar de Sueca. Però passem a una altra de les peticions que també ens han fet arribar al nostre consultori, Vicent.
Sí, novament, Ricard Díaz vol que expliquem les relacions i les diferències entre dos dels grans autors del nostre segle d'or, en concret entre Isabel Sí. de Villena i Jaume Roig. I per què? A quines relacions fa referència? Doncs el fet que, igual que sabem que Ausiàs March i Joan Martorell no només es coneixien, sinó que fins i tot eren cunyats, o van ser cunyats durant un temps, també Jaume Roig i Isabel de Villena degueren tindre una relació, si més no fluida, Sí. ja que el primer era el metge del convent de la Trinitat de València, on Isabel de Villena va ser simultàniament primer monja i després abadesa. Per tant, es veurien sovint, parlarien sobre la salut de les monges del convent, no? Sí, almenys durant 15 anys van coincidir, No l'un pocs. com a metge, l'altre com a abadesa, per la qual cosa estarien constantment en contacte, però, i així ve la gran diferència, Sí. les seues dos principals obres, l'Espill de Jaume Roig i la Vita Christi d'Isabel de Villena, són justament antitètiques i s'ha arribat a dir que una era la contestació de l'altra. O sigui, que pot ser molt de bon rotllo en el dia a dia, però per escrit es van a plegar a enfrontar. D'alguna manera sí, i ara veurem per què, analitzant les principals característiques d'aquelles dues obres, Val. començant per l'Espill de Jaume Roig, i per a fer-ho utilitzarem una magnífica i concisa introducció que el cantant Raimon fa en una de les seues cançons, que Val. precisament posa música a uns versos de l'Espill. Mestre Jaume Roig va néixer probablement a València a començaments del segle XV. Se sap amb certesa que va morir un dissabte, quart dia del mes d'abril, l'any 1478, en aquella ciutat. Va estudiar Medicina i Arts a Ciutat de Lleida a l'Estudi General i a la Sorbona, París. Fou metge, examinador de metges i conseller de València, i ha passat a la història com a autor de la novel·la que ell va titular Espill, escrita en vers tota ella. Espill és obra important i d'evident misogínia, més citada que llegida. Com diu Raimon, en efecte, la misogínia, no? És el que més caracteritza l'Espill. Sí, és una novel·la en vers que, dins del debat sobre la condició femenina que hi havia en l'edat mitjana, s'acaba convertint en una feroge diatriba contra les dones, perquè el protagonista narra els maltractes que li han infringit les dones al llarg de la seva vida, començant per sa mare, segons diu, i continuant pels seus 3 matrimonis, que li havien fet, també diu, la vida impossible, fins que decideix apartar-se de tot contacte amb el sexe femení i dedicar-se a l'oració i la caritat cristianes. I, Vicent, és molt explícit Jaume Roig en la seva crítica contra les dones? Sí, és moltíssim. És molt salvatge, molt reiteratiu i, per exemple, afirma coses com que totes les dones de qualque estat, color, edat, llei, nació, condició, grans i majors, xiques, menors, jovens e velles, lletges e velles, malaltes, sanes, les cristianes, juies, mores, negres e llores, roges e blanques, dretes i manques, les geperudes, parleres, mudes, franques, captives, quantes són vives, qualsevol sient, mentint es plauen, sempre varien, mai es riuen sense ficció, per traïció riuen e ploren, criden que es moren e fingir solen tenir dolor per dar color a ses empreses. Molt gràfic en este fragment. O sigui, que tenia un odi pràcticament visceral i sistemàtic, no?, contra les dones. Almenys el protagonista de l'Espill sí, i el protagonista de l'Espill només salva la Mare de Déu i, curiosament, a la difunta esposa del mateix Jaume Roig, Isabel Pellicer, que diu que sí que havia sigut una bona dona, tot i la malèfica condició del gènere femení. Ja veus. I, en canvi, Isabel de Villena diu tot el contrari en la seva obra? En efecte, la Vita Christi d'Isabel de Villena és una biografia de Jesucrist feta des d'una perspectiva totalment oposada, perquè considera que les dones són de naturalesa virtuosa i fins i tot defèn la seva superioritat moral respecte dels homes, perquè diu que són propenses a la misericòrdia i també a la veritat, i a més, tenen un fort esperit de sacrifici. Ja. Per exemple, podem sentir un passatge de la Vita Christi referit a la Verge Maria i a sa mare. Aquesta excel·lent filla vostra, Maria, serà la llanterna qui portarà lo llum divinal per salvar tot lo món generalment. Siau certa, senyora, que la vostra filla és lo verdader temple, on lo eternal Déu i Senyor serà vist i adorat per tots. Una visió, evidentment, contrària a la que tenia el seu metge conegut Jaume Roig. Sí, i per això hi ha autors que pensen que l'obra d'Isabel de Villena, que és posterior a la de Jaume Roig, seria d'alguna manera una resposta a la seva visió tan misògina i tan contrària a les dones. No tenim cap prova directa d'això, però sí que és cert que, si més no, les dues obres dialoguen de manera pràcticament coetània
i mostren els seus arguments en aquella discussió que hi havia sobre la condició femenina. I en tenim, no?, que es llegirien, no?, l'una a l'altre. Molt interessant també aquesta història creuada entre dos dels nostres grans clàssics. Però se'ns està esgotant ja pràcticament el temps i ja només podrem respondre a una darrera pregunta. Vinga, tria tu, què més tenim per ahir? Doncs farem la que ens ha enviat la usuària de Twitter Mireia Rampell, que ens ha enviat un missatge de veu per WhatsApp, en aquest cas. Hola, soc Mireia, de la Vall d'Uixó. Em va resultar molt interessant l'altre dia el que havia explicat Vicent Baidal sobre els incendis a València, a Cocentaina i a Xàtiva. I després, arran d'això, em va sorgir un dubte sobre l'incendi de Xàtiva, i és que quan s'havia decidit i qui ho havia fet posar a Felip V cap per avall en el quadre aquell tan famós. Gràcies. Moltes gràcies a Mireia Rampell. Molt bona pregunta, Vicent. Qui va posar cap per avall el retrat de Felip V? Va ser una reacció dels mateixos habitants de la ciutat en aquella època, el 1707? No, durant el segle XVIII la repressió va ser brutal. Van desterrar a tots els habitants de Xàtiva, van cremar la ciutat durant una setmana i només al cap de cert temps van permetre que es tornen a repoblar, ja amb lleis castellanes, amb el nom de Colònia Nova de Sant Felipe, i amb una importància molt menor respecte de la que havia tingut amb anterioritat. Ja, i llavors quan va ser? Durant el segle XIX o en el XX? Pot ser durant la Segona República o quan? La cosa de pegar-li la volta a un rei sí que induiria a pensar que, en efecte, es podria haver fet durant un període republicà, però la veritat és que el retrat va ser capgirat en ple franquisme, ara fa uns 60 anys, cap a 1957. Ostres, i això sí que em sorprèn. Això com va ser? Doncs sempre hi havia hagut diverses teories sobre qui i com ho havia fet, amb diversos personatges que fins i tot s'atribuïen el mèrit, cometes, però fa uns anys l'historiador Germán Ramírez Aledón va fer una extensa investigació i va arribar a la conclusió que, quasi sense cap mena de dubte, l'ideòleg de l'acció va ser Carles Sartou, un secretari judicial nascut a Vila-real, que llavors estava jubilat i era cronista de Xàtiva i director del Museu Municipal de l'Almodí, també de Xàtiva. I com ho va poder fer? Com li van deixar? Bé, en primer lloc, ell era un home molt respectat, era un jurista d'ordre i una persona que, a més, sempre havia treballat molt pel patrimoni. I segons explica Germán Ramírez, en la primavera de 1957 es van celebrar una sèrie de conferències a València que commemoraven el 250 aniversari del decret de nova planta, i en un context de certa polèmica valencianista, tota la que hi podia haver en el franquisme, Carles Sartou, que llavors tenia 80 anys, va decidir pegar-li la volta al quadre i segurament amb l'ajuda d'alguns operaris municipals van deslligar el llenç, el van capgirar i el van tornar a lligar al marc. I ell mateix ho reconeixia en un article que es va publicar aquell any, en una revista cultural, en què deia literalment que el retrato de Felipe V lo colgué cabeza abajo en el museo a mi cargo porque mandó incendiar Vila-real y Xàtiva, mis dos patrias valencianas, la nativa y la adoptiva. És que tenia doble motiu, O sigui, que era una doble reivindicació contra les malifetes de Felip V, no només a Xàtiva, sinó també a Vila-real. Però ningú li va dir res? No hi hagué cap autoritat franquista que li ordenara posar-lo a l'endret? Va quedar un poc com una ocurrència, en certa manera simpàtica, d'aquell venerable cronista. Ja major, també, no? 80 anys. Sí, un home respectable. Ningú va dir res, i és que tampoc la cosa va tindre una especial rellevància pública, sinó que va quedar com una curiositat només coneguda entre certs sectors valencianistes que llavors eren molt reduïts. Però en l'actualitat és tot un símbol de Xàtiva i fins i tot de tots els valencians. Sí, això va vindre després, ja en els anys 80, sobretot a partir del moment en què l'artista alcoià Antoni Miró va utilitzar el retrat cap per avall en una de les seues obres, i des d'aleshores es va fer molt conegut fins al punt de ser en l'actualitat un símbol indiscutible de la ciutat. I cal recordar en aquest sentit que quan en l'any 2014 l'actual rei, Felip VI, va accedir al tron i es va plantejar si el quadre s'havia de tornar a posar a l'endret per a rebre el nou monarca, fins i tot l'alcalde d'aquella època, Alfonso Rus, va dir textualment que ni Felip V ni Felip VI. El quadre és un símbol i no es gira per res del món. Imaginem fins i tot les seues paraules. Veritablement sí, és tot un símbol per als xativins i per als valencians, així que moltíssimes gràcies, Vicent, per contar-nos la història que d'este capgirament tenia darrere. I res més per avui. T'esperem, si te pareix, la setmana que ve. Perfecte, molt bé. Moltes gràcies. Adéu, bon dia.